Bon dia. Bueno, m'he despertat enviant uns àudios que havia d'enviar a la ràdio. Jo no tinc molt que fer, o sigui, simplement tinc que anar després a València a punt i tota la resta un dia normal i corrent. Bueno, em que per la nit venen els meus amics a casa un rato. And this is all. M'estic fent una infusió, perquè sí, per a combatre el fred, per a no caure malalt i tot el que quieras. I he de gravar un poquet i editar. Així que a veure si la fica. Vaig a fer el llit, així el tinc fet. I esto com no mato. Bueno, he parat de treballar, no per res, sinó perquè m'estic cagant. Que acabé de jugar en l'hora i soc zero conscient que hauria estar anant en tren. O sigui, és que crec que ja no arriba el primer tren. Vaig a canviar-me i doneu-me sort perquè no m'acaba ni la infusió. Tinc aquests pantalons que els vaig ficar una goma perquè me venen enormes i encara no els he posat. Així que crec que me'ls vaig a ficar. Bueno, gente, el look total és... Ui, espero que me puig així. I ara vaig a arreglar-me la cara. He de ficar ja a regar, a calentar la planxa perquè crec que m'haig de fer un topet i així m'haig de deixar els tirabufons. Així que vam a veure. No havia ficat la d'esto per regar. No s'estava carregant. Socorro, socorro. Pensava que era ràdio i tenim tele, gente. Me tengo que canviar perquè no pots portar ratlles. Quin consell me dones per la primera vegada en la tele? Com sempre, no? Clar. M'ha plegat com 15 minuts abans i estem esperant perquè com que no vaig entrar ja. Acabo de baixar del tren i ara se suposa que ve un taxi a per mi. Estic super emocionada perquè és la segona vegada que m'ha replegat un taxi. I en plan, un taxi de la tele. I nada, crec que ha de parar per així, però està en obres i no sé per on pararà la veritat. Acabem d'arribar als estudis Galàxia. I ole, que ganes. Ui, ja estic en teles. Socorro. Jo he d'eixir per esta porta. Xenteta, en res estem ahí. En el som de casa. Bueno, xenteta, m'acaba de deixar el taxi en Cabanyal i me vaig a buscar algo de dinar perquè me mor de fam. Estes ulleres són com too much, ¿vale? Però és que me donava el sol en el taxi i entre els focos del programa i ara la llum solar m'estava fent un mal el cap que he dit, me té igual pareixer aquí Lady Gaga. I això, me vaig a buscar, no sé si un 100 monta o algo així, perquè són les 5 i ja no fan de dinar en cap lloc. Tinc tot, un KFC, un Burger King, un Mercadona, però crec que me vaig al burger, que és mi menú infantil que me gusta. Bueno, gente, he dinat i estic super petadíssima, o sigui, no sol menjar tant. Nada, me'n vaig, que he de tener mucho más que me voy al gym. Mai porto maquillatge, avui del maquillatge que porto se m'han embrutat hasta les ulleres. Ja estic en casa. A ma mare li ha encantat el look i més, però sempre la càmera bruta, tio. En fin, ara ja me vaig a llevar tot el perquè me'n vaig al gym. I ara m'ha fet 1, 2, 3. He posat una samarreta la qual en quan sube me la vaig a llevar, però bueno, què le vamos a hacer? De normal no grabé res del gym, però avui com no vaig al meu gym, maybe grabé algo. L'última vegada que vaig anar a este gym vaig cagar 3 vegades. Espero que no passi avui. Acabem d'eixir del gym. T'ha agradat el meu entrenament? No. El tornaràs a fer? No. Bueno, quasi perquè el mòbil he estat com 30 minuts sense el mòbil i quan m'he donat compte no sabia on estava i resulta que estava en la màquina de córrer, que és el primer que hem fet. Però bueno, nos vamos ya. Bueno, xenteta, van vindre amics a casa i ja no m'he de despedir perquè s'han quedat les meves amigues a dormir. Però res, acabo d'anar a portar-les, que m'he hecho unas juntes i vaig a fer-me la maleta perquè me'n vaig a Barna uns dies, que tinc unes coses que fer. Demà vos gravaré el vlog de Barna. I així ve el meu gatet per a donar-vos les gràcies per veure el vídeo. Nos vemos en el pròxim.
Adiós.